conciliació de la vida professional, familiar i personal dintre del sector sanitari que organitza el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Com alguns sabeu, aquesta idea original era d'una associació que vam muntar fa un temps i que lidera la doctora Àngels Escocells, que es diu Metgesses.cat, i aquelles metgesses que estigueu aquí i no estigueu apuntades us hi podeu apuntar, perquè la idea és això, de fer una miqueta de mentorship, d'ajudar-nos una miqueta entre nosaltres. I clar, aquesta idea original estava feta prepandèmia, es va aturar tot, i postpandèmia vam començar a reprendre els projectes que ens semblaven més estratègics i vam plantejar la possibilitat de fer aquests premis dintre del marc del que serien amb el suport dels 4 col·legis de metges, perquè això havia de ser en un entorn no només de Barcelona, sinó de tot Catalunya. I doncs ho vam aconseguir, vam tenir la sort de poder fer aquesta primera edició, que va ser un èxit l'any passat. Jo crec que per nosaltres ho tenim clar com a Col·legi de Metges de Barcelona i també crec que el Consell estarà d'acord amb mi que pels col·legis és estratègic els projectes de conciliació i per tant aquest projecte en concret. No perquè tenim només el convenciment que això millora clarament la vida dels nostres professionals i augmenta la seva satisfacció i tenim també una millora de la salut física i emocional dels metges i les metgesses, que això és més necessari que mai en aquests temps. Però també creiem que és important, i jo crec que, si no m'equivoco, amb la xerrada que ens donarà la Clara Lapiedra, que encara que no és del món sanitari, que és del món de l'empresa, veurem que potser espanta una miqueta a vegades a recursos humans, a les empreses, de dir els programes de conciliació costen diners i no, realment la conciliació són projectes que no només milloren la salut física i mental dels professionals que l'exerceixen i per tant és bo pel clima laboral, sinó que millora l'eficiència de les empreses. Jo espero que més o menys vagi per aquí. No l'he sentit a la teva xerrada, però segurament anirà per aquí. Jo crec que no hi ha cap dubte que ens empenyen fort els joves, que les noves generacions tenen molt clar que el futur va cap aquí. I la majoria de qüestionaris que es fa la gent jove sobre el món laboral ja ha canviat les tendències i posen com a primera, jo no sé si seria el que més valoren d'un lloc de treball, és la possibilitat de conciliació per sobre del sou, inclús per sobre del desenvolupament professional. Això és un canvi de paradigma que hem de tenir tots molt present. Jo crec que, a més, tenim clar que donar, precisament en el nostre àmbit, la conciliació dintre del món mèdic, és, com dèiem, fonamental per garantir el benestar emocional dels professionals i que això clarament està en línia amb el que han de fer els col·legis, els col·legis professionals, però també crec que és important, i jo agraeixo que hagi vingut gent de la Unió Catalana d'Hospitals i ens hagi donat suport també al Departament de Salut, amb l'Anna González, que està, de veritat, us agraïm molt que hàgiu vingut per donar-hi suport com a CatSalut, perquè això no és una idea que n'hi ha prou amb que els professionals ho veiem, ho vulguem i ho posem en valor, sinó que realment dintre les empreses del sector de salut s'ho han de creure i s'ho han de fer seu. Moltes vegades diem quins són els objectius d'aquest premi. Jo crec que això ja ens ho explicarà bé l'Àngels Escocells, però només petit és posar en valor públicament projectes que ja són vigents en aquests moments i que impulsen mesures de conciliació que estan adreçades als metges, però moltes vegades no només als metges, també altres, però concretament el sector sanitari, el metge hi ha d'estar implicat. I també, a part de posar en valor públicament aquests projectes, és promoure i divulgar aquestes bones pràctiques una mica amb l'esperit d'intentar fer taca d'oli, intentar fer que aquestes bones pràctiques d'èxit es contagin en altres empreses del sector i se les facin seves i vegin o aprenguin dels altres. Algú pot pensar a vegades que són pocs projectes els que estem valorant i precisament és el que marca la gran necessitat que té de posar en valor aquests premis.
Perquè, clar, si n'hi haguessin moltíssims, clar, és més lluït, però no cal que n'hi hagi moltíssims. El que és important és que nosaltres comencem a treballar, posem aquesta llavor que cal fer créixer per intentar que tot el sector se'n contagiï, s'encomani. Volem, per tant, construir com un banc de bones pràctiques en conciliació. Totes aquestes iniciatives, les millors idees, les estem recollint totes per tenir la possibilitat de difondre d'una manera més senzilla entre nosaltres. I per fer-ho possible, el comitè organitzador d'aquests premis, que l'any passat va tenir moltíssima feina perquè no només va haver d'avaluar els premis, sinó que va haver de fer tota la normativa per tal de saber què és el que valoraríem, com ho valoraríem, i va ser més farragós, però aquest any només ens ha tocat valorar els premis, o sigui que hem tingut menys feina, però tots teníem com ganes de molt més. I el 100% dels membres del comitè vam decidir per unanimitat ampliar les nostres funcions no només al moment estricte de donar els premis, sinó d'anar treballant com a grup de treball de la conciliació dintre del marc dels col·legis de metges de Catalunya. I amb 3 línies. Una és amb la millora de la comunicació i la difusió d'aquests premis. Per tant, volem fer un pla de comunicació al llarg de tot l'any per anar fent bullir l'olla, intentar que arribi al màxim de gent possible a aquestes iniciatives, inclús oferir perquè puguin fer sessions amb aquestes iniciatives en altres llocs i poder-ne aprendre d'elles. Volem participar en un document que l'ha elaborat el PPS i l'assessoria jurídica, que es tracta, és un document que analitza els aspectes legals de la conciliació, els legals i laborals, per tant, de tenir informats tant els professionals de quins són els seus, drets i quins són els deures que té les empreses del sector de salut, perquè hi ha un gran desconeixement del que es pot aplicar i com es pot aplicar. Per tant, creiem que hem de fer aquesta feina també i, per tant, donar difusió i suport a aquest document és molt important. I, com us deia, tenim un banc que anirà creixent de bones pràctiques i, per tant, volem elaborar recomanacions i propostes per tal que sigui més fàcil de difondre entre les empreses del sector. Com us deia abans, no només la feminització de la professió la que ha portat a impulsar la conciliació o l'interès per la conciliació. És clarament les noves generacions, també de metges del nostre país, que reivindica amb força que se situï dintre de les organitzacions. Per tant, jo us dic, pel col·legi és estratègic, però crec que per les empreses del sector, totes les organitzacions sanitàries han de tenir present que si volen atraure talent o volen retenir talent, això s'ho han de prendre molt en sèrio, perquè és el que primer valoren també els metges i metgesses joves de Catalunya. I no vull acabar sense haver de donar les gràcies a tot l'equip, especialment la gent de la casa que sempre ens ajuda moltíssim i que focalitzo amb l'Anna Mitjans, que ha treballat moltíssim aquí. Anna, moltíssimes gràcies. A tots, evidentment, als metges i metgesses dels 4 col·legis que heu estat treballant en elaborar i que teniu tant d'entusiasme que voleu continuar perquè aquest projecte creixi i que, per tant, voleu comprometre's més enllà del que són estrictament els premis. I, evidentment, a tots els que heu vingut, tant de la patronal com del CatSalut, i a tots els que veniu senzillament de públic perquè us interessa el tema, també moltíssimes gràcies. I dono pas a l'Àngels Escursell, que us explicarà una mica què és el que valorem en aquests premis i com ho fem. Moltes gràcies, Elvira. Moltíssimes gràcies, com deia l'Elvira, moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Realment això sí que inicialment potser va sortir de l'Associació de Metgesses de Catalunya, però evidentment això transcendeix
a l'Associació de Metgesses. Aquí estem per representar metges i metgesses de tots els àmbits. Jo crec que una de les grans coses que anem aconseguint els darrers anys és implicar els homes en la necessitat de conciliació, que cada vegada és més evident que la conciliació no és bona només per uns, sinó que és bona per tots. I sense més us volia explicar una miqueta com hem fet la metodologia de la convocatòria. Els nostres objectius, com ha comentat la doctora Bisbe, és reconèixer públicament la tasca dels centres sanitaris i dels professionals que desenvolupen aquestes mesures de conciliació en diferents àmbits assistencials i també els promotors que han liderat aquesta iniciativa. Volem promoure la visibilitat dels centres compromesos en facilitar la conciliació en la seva organització perquè serveixin d'exemple per a altres centres, contribuir al coneixement i l'intercanvi generant, el que comentava l'Elvira, un banc de bones pràctiques que permeti aprendre els uns dels altres. I us puc dir que això comença a agafar perquè molts companys de salut laboral comencen a entendre que conciliació i benestar i conciliació van una cosa amb l'altra i és difícil separar-les. I volem també sensibilitzar la societat de la necessitat de conciliar els professionals de salut. Avui en dia avui ha sortit la notícia que no podem treballar 24 hores seguides. Jo crec que això no és només important per la qualitat laboral, sinó també és important per la qualitat personal. I per això és un dels temes importants que creiem que una de les mesures de conciliació que poden empènyer per aquí. El que hem fet nosaltres ha sigut dividir el premi en tres àmbits. L'àmbit d'atenció primària engloba tant la metropolitana com la rural, l'àmbit d'atenció hospitalària, amb hospitals d'alta complexitat i comarcals, i el que en diem altres àmbits assistencials, que recull sociosanitari, salut mental, etc. Realment són entorns molt diferents i realment el que es pot fer en un no es pot fer en l'altre. Per tant, creiem que és important de destacar-ne un de cada àmbit. El que hem fet per valorar-lo ha sigut crear un jurat. Aquest jurat estava format per un representant del Consell de Col·legis de Metges, per un representant de metgesses.cat, per representants de cadascun dels col·legis de metges, Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida, representants de cadascun dels àmbits professionals, atenció primària, hospitalària i altres, un representant del sector de la prevenció de riscos laborals i recursos humans i un representant de l'àmbit menys representat. En total eren 2, 6, 7, 8, 9 persones, 12 persones, perdó, i entre tots hem fet, cadascú de nosaltres ha tingut que avaluar uns quants projectes. Aquest és el quadre amb les fotos dels que hi hem participat. I el jurat, el que ha valorat de cada un dels projectes és el grau d'adequació de l'actuació, si és una bona pràctica o el projecte, objectius aconseguits, no és només propostes de futur, farem això, farem allò, no, són iniciatives que ja estan portades a terme i ja tenen resultats. L'abast, el nombre de professionals als que ha arribat, si s'ha valorat la satisfacció dels professionals, si s'ha valorat l'impacte en la qualitat de vida, si s'ha valorat l'originalitat i la innovació, si això és reproduïble a nivell d'altres centres o àmbits, que no sigui només flor d'un dia, sinó que es pugui exportar, i una avaluació interna positiva. Aquestes són les fitxes que hem hagut de fer de cadascuna dels projectes. Hi havia, com veieu, una puntuació bàsica que tenia en compte dades d'efectivitat, si era una iniciativa innovadora, si era reproduïble, quantes persones podien beneficiar-se, quin impacte tenia la qualitat de vida, els avals que havien aconseguit d'implementació, satisfacció i qualitat, i si el projecte estava ja incorporat en l'ADN de l'entitat, que és el que ens interessa, que això ho defineixi un grup de metges metgesses, però que l'empresa o l'entorn sanitari ho compri. A part, hi havia una puntuació complementària per si el projecte havia estat del tot implementat, s'havia permès millorar el clima laboral i si els professionals afectats sabien el projecte, sabien de què anava, tenien feedback dels resultats, etc. I llavors una de les coses que també era necessària era tenir un pla d'igualtat. Fent aquesta fitxa és quan hem aconseguit, hem puntuat els 3 projectes que han tret millor nota qualsevol en els 3 àmbits que hi ha i a partir d'aquí són els que us presentarem posteriorment com a guanyadors. I ara deixo a la doctora Bisbe que presenti la senyora Clara Lapiedra. Bé, llavors, una mica per il·lustrar, us he dit quin impacte pot tenir això, no només
des del punt de vista de salut dels professionals i de benestar, inclús de l'impacte que això té amb l'atenció als nostres pacients, pot ser bo inclús pel rendiment de les empreses. I què millor que algú com la Clara Lapiedra, que és MBA consultora estratègica i CEO i fundadora de l'Aula Magna de Business School. I ja té una àmplia experiència en aquest àmbit. Gràcies per venir, Clara. Moltes gràcies a vosaltres, abans que res. És aquest el que passa? L'altre, no? Vale, ja m'han dit el que és gran. A veure aquest. Vale, perfecte. Bueno, estic molt contenta d'estar aquí i en realitat jo vinc del món de l'empresa, sí, però jo a casa meva es mamava cada dia, cada conversa, cada sopar, el tema relacionat amb el món mèdic, perquè jo sóc filla de metge i infermera. Que de fet, com que el tema va de conciliació i els feia molta il·lusió escoltar-me i el dijous és el dia que exerceixen d'avis, ara perquè els dos estan jubilats, i van a buscar els meus fills, m'han acompanyat avui aquí. Perquè si va de conciliació, jo sempre li he dit al meu pare que jo m'he de creure que ell és cirurgià i jo m'ho he de creure, perquè jo no l'he vist mai. Jo no l'he vist mai, potser m'ha enganyat tota la vida, no? Llavors, la sort que tinc, no, a mi, bueno, és que m'agrada que els meus fills puguin veure el que faig i escoltar, cosa que jo no vaig poder tenir, aquesta sort. Doncs bé, com us deia, soc filla de metge i infermera, una miqueta, aquest és el quadre que es trobaven quan arribaven a casa. Tinc la sort de tenir un germà al qual adoro. No li agrada que posi fotos seves, però com que no se'l reconeix, perquè d'això ja fa molts anys, crec que no hi ha problema. I us dic que es mamava fins al punt de vista que hi ha frases que tinc marcades, no? Hi ha 3 frases estel·lars del meu pare. La primera és: filla, la medicina no és una ciència exacta. Suposo que estareu d'acord si algú no ho pot dir, La segona és: la medicina és patada endavant perquè el ràtio de supervivència és 0%, ja podem fer el que vulguem, que sempre és 0, sempre sortim perdent, tenim això, no? Llavors és patada endavant i la ciència i la investigació no s'aturen, amb la qual cosa patada endavant ja és dir molt. I la tercera és: no saben quina sort tenen els meus amics ginecòlegs obstetres que treballen amb pacients sanes, no? Aquestes són algunes de les frases que hem mamat, no? Però també soc mare emprenedora, que em bellugo per molts llocs. Ho dic des de tota la humilitat, m'afecta això del síndrome de la impostora, sí, és cert. He creat la primera escola de negocis online internacional per a dones, on per suposat també tenim metgesses. He aconseguit uns quants premis, uns quants reconeixements i aquí estem, no? I això vol dir que, evidentment, per una dona emprenedora, quan no tens un sou garantit, sinó que tot el que tinguis bon dia, tinguis mal dia, has de sortir amb el teu millor somriure perquè has de guanyar-te cada mes les garrofes, no? Doncs és el que toca, no? És molt diferent a tenir un sou a final de mes. I això fa que sempre visquis amb l'eterna discussió de: ostres, ho estaré fent bé, estaré fent prou hores, si vull presentar-me a aquell concurs no em donarà temps perquè aquesta setmana tinc, no? O sigui, és com que no arribes a desconnectar mai, no? I per últim, també com a òptica pacient. Per desgràcia, doncs també em toca ara estar en la banda pacient, un tema relacionat amb el meu pare, el meu marit i recentment el meu fill amb un tema de mandíbula, doncs ens toca estar en l'òptica de pacient més sovint del que voldríem. Llavors ens posem moltes vegades a la vostra pell. Hi ha metges i metgesses, la gran majoria que ho entenen, n'hi ha d'altres que no, que a vegades els costa entendre de dir: ostres, el context quan estàs en l'òptica de la persona que està a l'altra banda, però la gran majoria sí, i he de dir que estem molt, abans ho comentava amb la doctora Basart, que estem superagraïts d'estar, evidentment, en aquest món. Totalment d'acord amb la doctora Bisba quan deia el tema de la conciliació i dels desitjos de les noves generacions que pugen. De fet, es parla que no estem en l'era del capitalisme, estem en l'era del talentisme, talent, que són les noves generacions qui posen les condicions i amb qui es pot comptar o no en funció de les condicions que tinguin. La veritat és que li agraeixo molt a la doctora Bisba perquè quan em va dir el tipus de xerrada més o menys que li volia, li vaig dir: no sé, aquesta, i li vaig dir: si no et sembla bé, unes quantes més, però em va dir: m'encanta. I li vaig dir amb el rigor i d'això que em caracteritza, però si vols baixaré una miqueta al nivell de formalisme que potser s'agraeix. Em va dir: m'encanta. Vaig dir: bueno, doncs amb això em tiro a la piscina. Però després vaig pensar: ostres,
tu has dit que parlaràs de conciliació, però és que parlaràs amb metges i metgesses, o sigui, aquí no funciona allò del funcionari que li cau al boli. O sigui, jo no sé si ens ha passat que ens estiguin intervenint i algú marxi que digui no, mira, és que és la meva hora, si de casa el meu company ara quan vingui de la pausa d'esmorzar li expliques, deixo aquí el pacient. No, això aquí no, evidentment no passa. O sigui, parlar de conciliació aquí crec que em vaig ficar en un jardí que després pensant-ho vaig dir jo no sé si he fet bé. Aviso, intentaré salvar-ho com pugui. Algú coneix aquesta noia? Sí, clar. Vaya pregunta, no? Aquesta jove doctora. És la doctora Noelia García, és la número 1 del MIR 2024. I ja sabeu, si la coneixeu ja sabeu per què us l'he posat, no? Quina és la pregunta sempre que se li fa al MIR número 1? Sempre, la primera. Quina especialitat? Quina especialitat triaràs, no? I algú sap quina va dir? Dermato? Va dir això. Estic entre dermatologia i velerologia o dietètica i nutrició. I algú sap els motius? Perquè no fan guàrdies i perquè em permeten probablement tenir una vida conciliació. O sigui, ja de per si la carrera és probablement la més difícil, suposo que amb això tothom estem d'acord, els de dintre i els de fora, obtenir una plaça en el MIR encara més i després, quan ens trobem que les generacions que pugen posen per davant això, ja està tot dit, en la línia del que deia la doctora Bisba. Llavors, a més hi ha un còctel, estic totalment d'acord, jo sempre em toca parlar de termes en femení, de dones, però és veritat que en aquest cas crec que estem tots d'acord que la conciliació va igual per homes que per dones que per les famílies que se'n beneficien, però bueno, és un fet que hi ha una escassedat de metges i metgesses especialistes aquí al territori, això és evident, ho sabeu millor que jo. Per altra banda, de dades que he trobat de la demografia del col·legi, el 56% de les col·legiades actuals són dones, però el 70% correspon a les dades que he trobat de les universitats catalanes, el 70% de les universitàries actuals són dones, amb la qual cosa, i per últim, ens agradi o no, les estadístiques encara demostren que les càrregues familiars i mentals segueixen recaient sobre les dones. Hi ha un estudi de PIMEC que presentava l'altre dia l'advocada Maria Teixidor, que és la coordinadora de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC, que han fet un estudi on si es quantifiqués la feina no remunerada que fem les dones a casa, generem el 54% del PIB. I si estigués aquí, com li agrada a ella dir, cridant, m'agrada repetir la dada, diria, perquè no estem demanant caritat. Això demostra que no estem demanant caritat. Per altra banda, una anècdota personal, que és que el meu pare, com us deia, cirurgià, explica sempre que les persones que més aviat tornaven a la vida normal eren aquelles dones amb càrregues familiars. Una cosa que el que dèiem de la ciència exacta, però això diu no falla. Les que més es recuperen, amb menys problemes, menys es queixen, són les dones. No sé si també hi esteu d'acord, no? Què passa amb aquest còctel? Com dèiem, m'agrada recordar que evidentment això no és un tema només de dones, que llavors va arribar el Covid, Llavors jo crec que si algú pot parlar de tema Covid i l'impacte en les vides familiars, sou els que esteu aquí. Què va passar? Salut mental dels de fora però també dels de dins, perquè és que no et dones més de si, l'estrès de saber que eres feina essencial, que havies de deixar algú a casa, que hi havia gent que convivia, segur que coneixeu, com jo conec, gent que fins i tot se n'anava a viure a un altre lloc, independentment, que s'aïllava a casa en aquell moment, sumat a la precarietat laboral que hi havia i va ser encara més accentuada, i després que no som màquines, o sigui, ho diem, el talent, les persones. Jo a vegades parlo amb enginyers, enginyeres, una planta de producció, més o menys, li pots donar un 10, 5, 15% de productivitat, com facis els torns, una persona motivada o desmotivada, que et pot donar 2.000% més, doncs imagina't si estem en aquest context. Llavors això és un còctel que amb el Covid va explotar. I ara, quan ja parlem de tema gestió del temps i conciliació, perquè una cosa va lligada amb l'altra, us parlaré de la metàfora d'aquesta metàfora de les pilotes. Bueno, ja us faig una miqueta aquí de spoiler, i aniré cap al final per estalviar temps. O sigui, l'única manera, si a la vida el més important
són pilotes de tennis, la feina són les caniques i al final volem tenir temps per fer un cafè o anar a la platja amb amics, família, s'ha de posar en aquest ordre. Si posem primer sorra de la platja, cafè, després posem caniques i després volem ficar les pilotes de tennis, no hi entren, no? Doncs aquí igual. És una de les eines que comentem amb els cursos que fem de gestió del temps. S'ha de posar primer, no? Per aquest ordre, les coses importants davant, després les coses que ens complementen i llavors ens quedarà temps, no? Si mirem també piràmide de Maslow, no? De l'autocomplaença cobrint les necessitats higièniques bàsiques, no hi ha altra forma. Si no estem bé, si no esteu bé, no anirà bé. Sí? Una miqueta de reptes així passats que comentem nosaltres sovint, no? S'han de llistar les tasques, buscar en què es pot ser flexible, perquè, clar, es pot ser flexible fins a un cert punt, no? Que li expliquin, no sé, a un odontòleg, no? El que dèiem, si està en mitja intervenció tal, poc podrà fer, no? Aquí hi ha poc marge, no? Però també establir uns límits clars, no? D'entendre, ostres, fins quan, no? I bueno, no només a qüestió d'horaris, sinó també de feines, no? Evidentment hem vist que en aquest col·lectiu hi ha majoria de dones, amb la qual cosa evidentment han d'estar totes les decisions. Superfan de Metgesses.cat, llàstima, doctora Escursell, que jo no em puc apuntar, però bueno, com a observadora m'apuntaré. I després el que dèiem, no? Qui cuida dels cuidadors, no? És evident, o sigui, tot això són elements d'una mateixa equació que s'han de posar en valor, no? He necessitat intel·ligència artificial per fer això, perquè aquesta foto encara no l'he trobat. És un robot operant. Llavors, puc preguntar a l'audiència quanta gent es deixaria operar per un robot? Ara, avui, No veig cap mà alçada, no? Jo tampoc, val? Si no es deixaríem operar per cap robot, bueno, ja ho ha dit la doctora Escursell, no? Una notícia d'avui, La Vanguardia, que la ministra de Sanitat ha dit que s'han acabat les guàrdies. Que no és difícil entendre que nosaltres no pujaríem a un taxi que porti 24 hores de servei? Doncs per què es permet que un metge o una metgessa pugui operar o pugui estar visitant quan porta 24 hores? No és un contrasentit, no? Tornem a la salut mental, a la vida i a la conciliació, que al final és del que parlem avui, no? Suposo que tots heu vist aquesta matriu, no? Tornant a les pilotes, no? Si posem dos eixos, el que és urgent i el que és important, s'acaba ràpid. De fet, és un exercici que us recomano fer. És evident, no?, que en totes les feines, també en la feina de la medicina, hi ha una part administrativa, hi ha una part de fer trucades, una part d'endreçar, no? Potser són feines que potser no ens aporten tant de valor, i es poden intentar delegar, planificar o reservar moments per fer-ho, no? Les que no són ni urgents importants, us dono un consell avui aquí, intenteu eliminar-les, a veure què passa. A veure què passa. Potser no passa res, potser triguem molt en adonar-nos que no passa res, no? Hi ha algunes tècniques que crec que passaré, les menciono però les passo ràpid per no menjar-me gaire el temps. Una és la tàctica del Pomodoro, que ve tal qual d'aquest cronòmetre de la cuina, que és posar-nos slots de 25 minuts d'activitat per 5 de pausa. O sigui, allò que hem de fer, he de trucar, no sé què, no, mòbil cap per avall, perquè és la distracció número 1, la segona és el correu i les notificacions, tal. Llavors, escolta, concentració, 5 minuts per la trucada, per descongelar el sopar, pel que calgui, i cada 4 una pausa més profunda, d'acord? El Getting Things Done, aquest és un clàssic, suposo que us sona, de David Allen, que justament és per reduir l'estrès, millorar la productivitat, i el mètode Ivy Lee, que consisteix, té una història al darrere, que consisteix en crear 6 tasques cada dia, 6 tasques, de la més important a la menys. I llavors les que es quedin per tatxar, l'endemà comences per aquelles i tornes a llistar, d'acord? Òbviament sempre miro per la paritat i també vull posar exemples de dones relacionats amb el temps. El primer és el de l'efecte Zeigarnik, de Bluma Zeigarnik, una noia romanesa
fa 2 segles ja, que ella explicava que el cervell humà té capacitat per recordar més ràpid aquelles coses que hem deixat o que tenim pendents que no pas les que hem fet, no? Que és com que s'eliminen. Això és l'efecte Zeigarnik. Per això, si preguntem a un cambrer, una cambrera, que ha pres aquella taula que ja se n'ha anat fa un quart d'hora, potser no se'n recorda, però si li dius quants cafès et falten, sí que t'ho sap dir, no? És perquè t'afecta, que ens passa. I després Teresa Amabile, que és una doctora psicòloga que ha estudiat molt a Harvard, per cert, sobre el tema de productivitat en les empreses, que ella el que posa, té molt escrit sobre aquest tema, però així com per resumir, per exemple, el fet de, no sé si us passa, a mi sí que em passa, jo em faig llistes, a més les faig com per colors, subratllo per colors i tal, llavors el fet de tatxar i veure coses tatxades us produeix com un efecte de que avanceu, no? Doncs això és una de les coses que escriu Teresa Amabile. M'agrada tant aquest tema i em considero, si en una cosa soc experta, la setmana passada vaig anar a la UAB amb una xerrada amb enginyeres, en aquest cas, i em feien descriure com amb una virtut, com una superheroïna, no? I realment, no me'n recordo quin nom em vaig inventar, però era relacionat amb la gestió del temps, no? I ja fa 4 anys que vaig crear el meu propi mètode Wonpreneur. No he vingut avui per parlar-vos del meu mètode, però sí que porto molt estudiat sobre això, no? I parlem això, no? Periodificar les tasques segons els objectius, val? Si tenim uns objectius, rarament, més a més, si els anem revisant, només tu mires el dia a revisar o el dia abans, s'ha d'anar periodificant si convé per setmana, si convé per dia, si convé per hora, si no, no hi arribes. Dono fe i fa molts anys que l'aplico. Començar sempre pel que més mandra ens fa, buscar slots en el temps una mica Pomodoro, com parlàvem abans, i sobretot planificar tasques però posar calendaris realistes. Jo assessoro molt emprenedores i quan em diuen no, faré tal, dic, ostres, prefereixo que comencis de menys i et pugis al nivell que no al revés, perquè si no, això no serà sostenible, no? Per parlar de conciliació, en primer lloc, com jo vinc de la consultoria, evidentment s'ha de definir el que entenem per conciliació. Potser no tots els que estem aquí entenem el mateix, no? S'hauria de definir primer un marc comú, després pensar quins aliats podem trobar. Aliats no només persones, poden ser institucions, guies, pàgines blanques, manuals, coses que hagin fet altres persones, fer benchmark amb coses que han funcionat en altres territoris, i després posar unes conclusions i unes eines de seguiment i sempre de millora contínua, evidentment, no? El que es fa sempre està en constant millora. I després pensar en qui se'n beneficia, perquè a mi també em fa gràcia a vegades quan diuen no, tant els homes com les dones, ja, però i els fills, i els pares grans, i les mascotes, qui en tinguin, no? És igual, al final, o sigui, la conciliació és que ens beneficia a tots, no és pensar només el que l'exerceix, és la persona del seu voltant, no? Es parla de que les famílies són el nou stakeholder, no? O sigui, de poc no serà sostenible que una persona pugui ser molt bona tal si això li està costant a la seva família, perquè no tindrà sentit, no durarà gaire, o la família o la feina, però la simbiosi està declinada a desaparèixer, no? I, aquí falten transparència. Aquí falten coses. Bueno, no sé per què falta. Doncs us les diré. Havia pensat en... Us havia preparat un parell de slides, no em surt en català, de diapositives més, del que entenem, de la irrupció de tot el que és la tecnologia. O sigui, no se salvarà tampoc la medicina de la irrupció de les noves tecnologies i de la intel·ligència artificial. Jo fa poc vaig fer una xerrada sobre intel·ligència artificial en el món de l'emprenedoria. Gràcies a la intel·ligència artificial es poden estalviar molts diners de costos inicials de posar en marxa una idea. Avui dia posar en marxa una idea surt molt barat i molt ràpid. També aquí hi ha moltes tasques, moltes coses que són automatitzables. Quantes consultes privades ja tenen un calendari, per posar-vos un exemple dels 1.000 que se'ns poden ocórrer, on tu pots directament reservar, no cal allò trucar, esperar-te en línia, que se't talla, que tal, que ara no ho sé, ara surto, ara no tenim obert fins dilluns, directament hi ha moltes eines que ens ajuden a avançar, però sobretot en l'era del Big Data crec que prevec també un avenç cap a la hiperespecialització. Penso, de fet ja existeix, rarament una persona en oncologia veu de tot, sinó que hi ha una especialització. Quan el meu fill Xavier es va trencar
mandíbula, vam anar a Vall d'Hebron i ens va dir que visitarà un maxilofacial especialista pediàtrica, cosa que evidentment allà tenen, no a tot arreu tenen, i a més també la hiperespecialització anem cap a la medicina personalitzada, això també ho requerirà. Llavors, tot el tema de les big data, de recol·lecció de dades a nivell de tots els grups i tots els grups ètnics i totes les procedències i persones de totes les edats. Ja sabeu que la posologia, això ho sabeu millor que jo, de tot ha estat realment pensat sempre en un perfil d'home blanc de mitjana edat. Poc s'ha estudiat amb dones, les dones tenim òrgans que els homes no tenen i al revés, o que funcionen diferent. No sé si existeix encara la contracepció masculina. Femenina fa molts anys que existeix. Masculina em sembla que vaig llegir fa poc que ara comença, Ostres, encara hi ha aquests biaixos, les dades ens portaran cap aquí i també sobre, a part, crec que anirem cap a l'era en la que hi haurà moltíssima més informació i que es compartirà molt més ràpid. Això ja ha passat amb el Covid i això passarà potser fins i tot a l'extrem del que dèiem, ens operarà una persona però potser portarà unes Google Glasses, Apple Glasses, el que vulguis, que li estarà dient, ostres, cuidado, que tal, o sigui, no necessitarem anar mirant el monitor, sinó que ja t'avisarà o et dirà o et cronometrarà, quan operem un aneurisma, estem clampant l'aorta, doncs ja tindràs el cronòmetre allà, no hauràs d'estar mirant, tenir algú que et digui, sinó que anem cap aquí, i sobretot, i per això us ho havia posat així gran, la corresponsabilitat, però a tots els nivells, no parlo de gènere, sinó a tots els nivells. I això és tot. Passem a la part, gràcies Clara, i passem a la part, diguem que ara entrega pròpiament dels premis. Faig pujar a l'Àngels i també a l'Anna González, com a responsable de divisió de professionals de CatSalut. I cada un dels premiats s'explicarà breument una miqueta quin ha sigut o quin ha estat el seu projecte perquè tothom el pugui conèixer. Començarem fins al primer. Bé, el primer premi que l'entregarà l'Anna González és pel grup de la doctora Carmen Fernando López, que és de l'EAP Ribes Olivella, no, Carme? Que són guanyadors dintre de l'àmbit de l'atenció primària. Ens han demanat que volen una foto vostra de cada un de vosaltres així i després anar amb les tres. Sí, t'has fotat la taula, Si m'agrada. Em sembla que tens el David. No està la mà de comunicació. Sí, després de la mà. Si vols, ens expliques en 5 minutets el teu projecte? Sí, tant. Amb aquí el tot? Qui no s'ha sentit així a vegades, quan anem a treballar? Espero que cap de vosaltres, però per desgràcia hi ha molts centres d'atenció primària, suposo que a l'hospital, però no ho connecten, que la sensació dels professionals quan van a treballar és d'estar en una cadena de muntatge on les jornades són interminables i vinga pacients, i vinga coses, i vinga burocràcia i això. Si tot això ho juntem a més amb el que comentaves abans, que les noves generacions valoren sobretot el que s'està parlant ja del salari emocional, més el tenir el seu temps lliure, poder dedicar-se a la família, als seus hobbies, i ja no tant l'estabilitat ni econòmica ni professional. Doncs fa que sigui molt difícil trobar metges de família que vinguin als CAPs i ja veiem cada any que queden places per cobrir. Per posar-vos així en 5 cèntims, individualitzaré en un cas i una mica el que hem fet, el que hem estat treballant al CAP. Parlaré de la Laura. La Laura és una metgessa de família que té 50 anys, porta 24 de professió, li encanta la seva feina, però que fa
un parell d'anys, sobretot, estava amb el Covid i tot, no? Estava al límit, no? Amb el burnout, amb jornades interminables, se n'anava de casa a les 4, a les 5 de la tarda, quan treballava de tarda venia de matí perquè no s'acabava la feina i amb tot i així no assolia els objectius que li demanava l'empresa. Per tant, a sobre se sentia malament perquè no acabava de tenir els resultats que s'esperaven. La Laura, junt amb tot l'equip, vam agendar, o sigui, era agenda, se sabia tal dia, tal hora, es van començar a fer grups de tot l'equip, aquí participava tothom, en diferents grups, ells van decidir a veure què els interessava. Aquí veiem el grup d'innovació que es reunia a fora, a l'aire lliure, i vam començar a veure què és el que necessitàvem per trobar-nos tots una mica millor treballant. Es van fer circuits per ser més eficients, del que parlàvem també de l'eficiència i de la gestió de la consulta. I en aquest cas, la Laura té una agenda, es va parlar amb ella a nivell d'equip, a nivell de grups i a nivell individual. I llavors es va treballar amb ella, sobretot la gestió de la consulta, que li faltava molt. Aquest era el diagnòstic de la pregunta del Mir. No sé si us sona, el metge malalt perquè no acabava la feina. Doncs se li va fer una agenda especial per ella, acordada amb ella, i a banda de l'agenda que té, ella un dia al mes té per revisar plans de medicació tranquil·lament, per posar-ho tot al dia, i un dia al mes també té per fer resultats de proves no assistencial. I en això el que fa és que concentra el dia que passa visita, que són la majoria dels dies, en presencials, de manera que quan acaba l'últim pacient sap que no li queda tota la burocràcia per fer, i això a ella li dona tranquil·litat. Ella es va posar en el grup de recerca, ella és la Laura, és de veritat, participa en el grup de recerca, que encara funciona, cada 15 dies es troben i, clar, ha augmentat molt la producció a nivell de recerca, estem començant a fer, primer era per congressos, però ara ja comencem a fer redaccions, com d'això. I després, una cosa que a ella li motivava molt era el tema de l'ecografia, de manera que ja porta uns mesos que un dia a la setmana es dedica a fer ecografies al centre. Clar, tot i això, amb el dia de plans de medicació i amb tot, la seva accessibilitat va passar d'un 21% a un 67%. La seva rendibilitat va ser una passada, i a sobre els objectius que ha aconseguit aquest any són d'un 99,52%. Ella, els seus individuals, els ha aconseguit al 100%. Això és una gràfica una mica del clima laboral que tenim actualment al centre. Com veieu, les puntuacions són bastant bones, i els de rosa són els metges, que encara despunten una miqueta més, que és el que trobem a faltar moltes vegades a la majoria dels centres. Normalment són els que estan pitjor. Amb tot això tenim una Laura contenta, que se'n va a l'hora que toca cap a casa, amb la feina feta, amb temps per la seva família, pel que ella vulgui, per disfrutar-ho com vulgui. Amb tot això, cadascú té la seva història, perquè s'ha treballat a nivell individual amb tothom. Què hem guanyat amb tot això, del que parlàvem, de l'eficiència? Clar, estan supermotivats, venen amb ganes de treballar, i llavors això ha representat un alt rendiment en els objectius, tenen un alt grau de sentiment de pertinença, el treball en equip, el clima, que ja us he ensenyat la gràfica, i aquest és un titular que tenim 2 reduccions de jornada, tenim baixes maternal, tot cobert amb metges de família, que això és raríssim, i els residents que acaben i es volen quedar, que fins ara trobaven que se'n volien anar a fer urgències o volien provar de fer una altra especialitat, i la família no, però de moment ara aquests es volen anar quedant. I si tenim els professionals contents, a la llarga també hi ha una satisfacció del pacient. Per acabar, una frase del Richard Branson, que és el fundador de Virgin, que el client no és el primer. El primer són els teus treballadors, els professionals. Si tu cuides d'ells, ells cuidaran dels clients. I ja està, moltes gràcies. Volia donar les gràcies sobretot que han vingut aquí del SAP, a la Sònia Miravet i al Rafa, pel seu recolzament en tot el que hem fet i per animar-nos a presentar-nos en aquest projecte, aquest premi. Gràcies. Moltes felicitats. Moltes gràcies.
Ara passarem al premi en l'àmbit hospitalari. El premi de la millor conciliació, projecte de conciliació en l'àmbit hospitalari és per l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida en la categoria d'atenció hospitalària i el... Unitat d'urgències. Eh? El servei d'urgències. Sí, és el servei d'urgències i per la reorganització del servei d'urgències i tenim nosaltres la doctora Cecília Llobet i la doctora Anna Costa. El doctor Oriol Lloguero no ha pogut venir, però si vosaltres, si voleu... I ara ens presentaran una miqueta el seu projecte. Em perdonareu perquè no sabia que havíem de fer una presentació, però us ho explicaré el nostre projecte igualment. Nosaltres ens vam decidir aquest projecte després de l'època del Covid, doncs que, com sabeu, va crear un gran impacte en el benestar dels professionals que estàvem a urgències en aquell moment i coincidint que també eren moltes dones joves i mares, vam decidir que potser era un bon moment per poder canviar la manera de treballar i sobretot amb un servei d'urgències. Es va realitzar un procés participatiu amb diferents professionals per veure diferents models d'organització laboral amb la intenció, amb el resultat d'intentar disminuir les jornades al màxim, les jornades de 24 hores seguides, d'intentar fer activitat no assistencial i d'intentar també modificar els torns de treball, els torns laborals. I en definitiva fer una mica més atractiu el poder treballar en un servei d'urgències d'un hospital. Fins ara creiem que han anat marxant facultatius perquè no acabaven de trobar-se prou bé des del Covid i en aquests moments la veritat és que la situació l'hem arribat a revertir perquè tenim més professionals, hem augmentat la plantilla de professionals i amb un nou model de treball que la veritat és que ens sembla que estem molt a gust. Tenim un 60% de metgesses que formen part de la nostra plantilla i això implica cobertura de baixes maternals, cobertura de baixes de risc, que al final hi va haver un moment que també suposava una amenaça a vegades per tenir una bona cobertura de l'assistència sanitària i a més implicava també una sobrecàrrega de feina a la resta dels companys. A més ens vam trobar que el 2020 hi va haver la vaga de residents, que això va fer palès que l'activitat al servei d'urgències no podia tampoc dependre de si teníem o no teníem residents i si aquells dies fèiem vaga i llavors vam decidir que s'havia de plantejar augmentar la plantilla però amb professionals adjunts. L'objectiu, de fet, a més de tot això, cada vegada hi havia més malalts que havien d'assistir. Partíem del 2013 de 85.000 pacients i al 2023 n'hem vist 105.000. I això era força important. L'objectiu del nostre projecte era realitzar un projecte participatiu que fos atractiu per treballar al servei d'urgències, crear un grup assistencial, un bon grup assistencial, que els companys que tinguessin bona experiència treballant a urgències en un moment que nosaltres volíem millorar tot aquest servei no decidiguessin marxar pel fet que les condicions laborals no acabaven de ser bones, que fossin difícils, i per tant poder millorar les condicions laborals dels professionals, que en definitiva després també se'n beneficiava el ciutadà.
Tot això va començar a l'estiu del 2021. Va haver un grup promotor que va intentar valorar diferents maneres de treballar en diferents hospitals de Catalunya de l'Aragó, valorar una miqueta els horaris, la remuneració, com treballaven, i es va presentar una primera proposta al Departament de Recursos Humans cap allà al setembre per veure si donaven viabilitat al projecte i els va semblar que era factible. Llavors, a partir d'aquí es va proposar als companys del servei d'urgències diferents maneres de poder treballar que s'ha anat modelant al llarg d'aquell temps. I finalment, al novembre del 2022, ja vam començar a treballar d'una altra manera, fent-se avaluacions durant l'any passat de com anàvem i la veritat és que força bé. L'indicador més important de tot aquest nou projecte és que hi ha més treballadors més adjunts a la nostra plantilla. Si al 2021 hi havia 22 adjunts, ara n'hi ha 32. A més, tenim una demanda de residents que s'han format en el nostre hospital, en el nostre territori i que d'alguna manera volen estar vinculats també al servei d'urgències, que tenen ganes de quedar-se, que els agrada la nostra manera de treballar ara. Hem reduït el temps d'assistència dels pacients que venen a urgències, hem reduït el percentatge de reconsultes de malalts que veiem a urgències, hem millorat la valoració de l'assistència segons diferents enquestes d'avaluació que s'ha fet i hem tingut un augment progressiu dels pacients que hem de visitar al servei. Per part de recursos humans, de la direcció de persones, de la gerència territorial, van confiar en el nostre projecte i això, la veritat és que van confiar que poguessin canviar el model de treball i això ens va ajudar molt. I la idea era eliminar les guàrdies de 24 hores, sobretot entre setmana, augmentar la dotació de facultatius tant pel matí, per la tarda i per la nit, proposar hores d'activitat no assistencial, incentivar l'activitat investigadora en els facultatius d'urgències, reorganitzar la jornada laboral. Això què vol dir? Que si del matí era de 8 a 3, això s'ha mantingut, però si veiem que la incidència de visites a urgències més alta és de 1 a 3, el que es va fer era que si la tarda començàvem a les 3 i acabàvem a les 10, es va reorganitzar aquest horari començant a la 1 del migdia i acabant a les 8 de la tarda. I això què és el que va facilitar? Que per una banda hi haguessin més professionals a la franja horària, que hi havia més malalts per visitar, i per altra banda acabem a les 8 de la tarda, que sí que facilita la conciliació familiar, ja no arribes tan tard a casa. Hi ha més facultatius a cada torn, de 7-8 facultatius que hi havia pel matí n'hi ha 10, de 6 que n'hi havia per la tarda n'hi ha 8 i de 3 que n'hi havia per la nit ara n'hi ha 5 o 6, augmentant un facultatiu més durant la guàrdia de 24 hores del cap de setmana. S'han anat donant diferents sessions informatives a tots els facultatius al llarg de tot aquest procés i, evidentment, s'han hagut de contractar entre 8 i 10 facultatius, que és l'avantatge que ens ha donat el fet que Recursos Humans avalés una miqueta el nostre projecte. Al novembre del 2023 hem vist com s'havia reduït el temps d'assistència en els malalts a urgències. L'avaluació de l'assistència al Plaensa ha estat millor que l'any anterior i s'ha realitzat una enquesta als pacients veient que hi ha una bona percepció i una bona avaluació de l'empatia dels professionals molt positiva. Quin és l'impacte dels professionals? Els professionals això ho han vist molt bé, ho han acceptat molt bé.
la satisfacció ha estat molt elevada, tot i que al principi el fet de que reduíssim una mica l'horari, el nombre d'hores, disminuïa el sou, però que això potser va costar una mica al principi d'acceptar, però a hores d'ara la gent valora molt més la qualitat de vida que tenim que no pas l'haver de fer més hores que abans. Qui se'n surt beneficiat? Se'n surt beneficiat els treballadors d'urgències sobretot, però indirectament l'hospital i la ciutadania. L'hospital, pensem que els malalts ingressats, el 75% dels malalts ingressats venen d'urgències. Si l'hospital sap que a la porta hi ha un equip que està organitzat, que està tranquil, doncs hi ha una percepció bona i per part de la ciutadania també. La ciutadania rep una assistència d'un professional que està implicat, que no està cremat i que realment millora la resolució d'aquests professionals. Creiem que aquesta forma de treballar ens converteix en un servei atractiu i dinàmic. En aquests moments hi ha 4 professionals que estan fent la tesi doctoral, ens presenten moltes comunicacions amb jornades, amb congressos, es publiquen articles i estem a prop d'iniciar un primer assaig clínic al nostre servei. Creiem que l'originalitat d'aquest projecte és que no s'havia fet mai això, aquest canvi tan important en un servei d'urgències, que hem tingut el recolzament tant del Departament de Recursos Humans com del Servei de Prevenció de Riscos Laborals com del Departament de Personal i la Direcció de Centre. Com a conclusions, creiem que el projecte ha estat un èxit, amb una percepció per part dels professionals molt bona, i que creiem que durant aquest 2024 s'acabarà de complir aquesta percepció perquè els professionals estaran al 100% ja treballant i que un dels indicadors que ens farà veure això seran els indicadors assistencials. I fins aquí. Moltes gràcies per aquest interessant projecte, que espero que es contagi a altres serveis d'urgències. I per últim, doncs, hi ha altres àmbits, però també té a veure una miqueta estan a cavall entre l'hospitalària i la primària, que és Pediatres del Pirineu, una iniciativa que crec que vindrà, serà la Glòria Ruiz la que la presenti, que es presenti el projecte. No ho hem dit, però tenen 400 euros perquè s'ho facin bé amb alguna activitat els que sou membres d'aquest projecte. Això és pel vostre centre, perquè pel vostre web. Tindreu el reconeixement. Si treballeu amb ella podeu pujar, Sí, sisplau, venim tot l'equip. Gràcies a vostè un resum del que suposa el vostre projecte. Bé, doncs aquest és el nostre projecte, es diu Pediatria dels Pirineus. Nosaltres som una societat cooperativa de professionals sanitaris que va començar, ara mateix van començar a l'Alt Urgell, però poc després van fer tot això, el Pallars Sobirà, el Pallars Jussà i l'Alta Ribagorça. Explico una mica, estem a la llei de cooperatives de Catalunya i estem inscrites al registre de cooperatives de Lleida. Ara mateix són tots aquests, però a veure un moment, que crec que s'ha anat molt ràpid, o no? No, vale. Són aquests, sí. Van començar amb 4 persones en la societat i ara mateix són 25.
Quan i per què? La primera fase va començar al gener del 2009. En aquell moment va començar per un problema de cobertura de pediatria a la l'Urgell. Hi havia molts problemes perquè no hi havia pediatres en aquell moment, tota la gent que es contractava era per a fer guàrdies o fer un treball puntual a preus abusius i a més que no hi havia un equip, no es podia treballar en equip. A l'octubre de 2009 s'inicia Pediatria dels Pirineus a la l'Urgell amb 4 socis, 2 treballant a la zona i altres 2 que estaven a Sant Joan de Déu, que és el nostre soci cooperatiu. Soci col·laborador, perdona. I tot això en un model d'autogestió. A l'octubre de 2017 van ampliar la nostra zona d'influència a la pediatria dels Pallars i de l'Alta Ribagorça i poc després l'obstetrícia i la ginecologia de la l'Urgell. I com a última fase, a l'abril de 2023, o sigui, ara fa poc, les llevadores de la Fundació Sant Hospital, que és l'Hospital de la Seu d'Urgell, van entrar també en Pediatria dels Pirineus, creant així la unitat materno-infantil a la Seu d'Urgell. No l'he dit, però nosaltres, per això el que deia l'Elvira, és fent tant assistència primària com hospitalària. Així que portem tots els centres de primària d'aquestes 4 comarques i, a més, els 2 hospitals de referència, l'Hospital de la Fundació Sant Hospital de la Seu d'Urgell i l'Hospital del Pallars, al Terem. Què fem per a fer una mica tot això, per tota la conciliació? Van fer diverses coses, moltes relacionades amb el tema professional i altres amb l'activitat familiar. Sobretot afavorint la formació continuada, una cosa que sempre s'ha pensat que estan molt lluny d'un hospital de tercer nivell, estem molt lluny de la formació, fem un curs de formació continuada acreditat al nostre centre, fent revisions de curs de RCP i neonatal de manera freqüent, assistència a congressos i publicacions, sense un límit establert, o sigui, no tens que anar 4 dies per a fer formació i no tens més, o sigui, que s'afavoreix sense límit de dies, sempre que sigui possible. Tenim estudiants de medicina de la UDL des de fa molts anys, però el que els ha motivat molt és des del 2019 tenir residents de pediatria de tota Espanya que venen a fer la seva rotació voluntària de pediatria rural. A nivell de conciliació vida laboral i social, tenim un horari adaptat. Les persones que tenen fills entren més tard i surten més tard, el que no té fills entra més aviat i surt més aviat. Tens la possibilitat de suspendre la teva consulta, o sigui que si algun dia estàs malalt i no pots anar, sempre hi ha algú que pugui fer la teva consulta i que no trobis que tu als 2 dies tens tota la consulta plena. Tens la capacitat de fer teletreball, sempre que no has pogut anar a la consulta, pots fer teletreball a casa, i contractes personalitzats, o sigui que n'hi ha que estar al 100%, però hi ha que estar al 60%, al 40%, cadascú segons el que ha pogut fer. La retribució econòmica sí que és veritat que és el que parlem, no és el més que se'm motiva ara mateix, però sí que és veritat que nosaltres, els socis de la cooperativa, paguem una mica per sobre del conveni Siscat, que és el que utilitzem. La relació amb l'Hospital Sant Joan de Déu es fa també molt atractiu perquè tenim informació a Sant Joan de Déu, tots els cursos que ofereix, la consulta de casos complexes per a poder estar sempre en contacte amb l'hospital de tercer nivell i, a més, fent telemedicina perquè fem la visita de cardiologia pediàtrica a distància des de Sant Joan de Déu. Què tenim? Un equip multidisciplinar. Hem aconseguit una unitat materno-infantil a la l'Urgell, una sensació d'equip i de pertinença a una empresa que consideres pròpia i un ambient molt familiar. Què és això, no? Influint en moltes coses a la comarca, o sigui que estem fent cursos de RCP per nosaltres, però també per a la comunitat, estem a la ràdio, a la televisió, fent formació als nens petits a les escoles i fent excursions, dinars, sopars i fent de tot, vamos. Què pensem del futur? Que els sistemes d'autogestió ja s'ha vist que són més eficients i els treballadors es fan més càrrec del seu treball, tenen aquest sentiment de pertinença, que és traslladable a tot tipus de professionals sanitaris, encara més si treballen en àmbits de primària i hospitalària, i que es necessita l'ajuda també d'administracions sanitàries per crear nous projectes similars. Per objectivar una mica la sensació que tenien subjectiva, van passar, aprofitant la que ens presentaven
aquest premi, el qüestionari QBP35 de mesura de la qualitat de vida professional, i es va sortir que en el tema recolzament de la direcció el 96% de tots pensaven que estaven bastant o molt recolzats, que la càrrega de treball era més o menys, o sigui, 45% pensaven que eren res o poc i 54% que bastant i molt. La motivació era el 80% que estan molt motivats, i la qualitat de vida en el treball, el 95% pensaven que eren bastanta o molta. I no havia diferències entre metges i llevadores, que eren les dues entitats que tenia. I moltes gràcies a vosaltres i a tots els meus companys que tenen aquesta vista per Moltes felicitats per treballar. I per tancar l'acte tenim a l'Anna González, que ve de responsable de divisió professionals del CatSalut, i li agraïm moltíssim. Sí, si vols concloure l'acte. Miraré de ser breu també per fomentar temes de conciliació, que no se'ns faci massa tard, però en primer lloc sí que no em vull deixar de donar les gràcies al Consell de Metges i Metgesses per haver-nos convidat. Començava l'Elvira parlant que aquesta jornada servia per donar difusió a aquestes iniciatives que d'alguna manera ens han de marcar el que vindria a ser el futur, perquè cada vegada s'està exigint, s'està reclamant, s'està esperant que fem coses que vagin en aquesta via, i nosaltres volem ser sensibles i volem tenir les orelles molt obertes cap a aquesta petició, que al cap i a la fi és una petició de futur. Per la qual cosa us donem les gràcies i us felicitem per aquesta iniciativa, tant a nivell de Consell com de Metgesses de Catalunya, de fomentar aquesta idea de conciliació i d'aquests premis. També donar-vos l'enhorabona a totes les iniciatives que heu rebut un premi, i segurament n'hi ha d'altres que també eren positives i que també segur podem aprendre molta experiència i moltes bones pràctiques del que s'hagi pogut impulsar, i que ja us puc dir que serem sensibles i tindrem les orelles, com us deia, molt obertes a poder sentir aquest tipus d'iniciatives. Per què? Doncs perquè aquest és el repte. Aquest és el repte a futur. Ahir llegia, quan va sortir la notícia que us en fèieu ressò de les guàrdies de 24 hores i de més, llegia un comentari d'un dels residents i deia literalment, a veure que el vull dir exactament com el deia ell, ens agrada molt la nostra professió, però també ens agrada molt la nostra vida diària. I això em donava molt que pensar. Fa poc vam estar al Pirineu, precisament, parlant amb els professionals de temes de conciliació, i el que ens feien veure és que tornem als clàssics. Tornem als clàssics, i el que ens deien els clàssics era que efectivament els diners serveixen i poden generar molta insatisfacció, oi?, quan no estan ben coberts, però no tenen capacitat motivadora per engrescar-nos en el dia a dia. Llavors, quan preguntàvem i parlàvem amb els professionals de l'Alt Pirineu i Aran, i els dèiem, però aleshores què és el que us engresca, el que us fa estar aquí, el que us fa estar al peu del canó? Ens deien, doncs mira, bàsicament dues coses. El projecte professional, i aquí sortien iniciatives i parlàveu de projecte professional, parlàveu de formació continuada, parlàveu d'un munt de coses que lliguen i estableixen un vincle important cap al projecte professional, i ha de ser així, però per un altre cantó el projecte personal. I el projecte personal és família, és parella, és hobbies, és tot allò que ens fa feliç més enllà del nostre dia a dia. Per tant, això és el que hem de cuidar, i això és el que parlem. Quan parlem de conciliació, parlem d'aquest tipus de coses, però quan parlem de conciliació, que és un dels elements pels quals tot el món empresarial, ens parlava la Clara, oi? La Clara Lapiedra, tot el món empresarial està fent coses, per nosaltres a l'àmbit sanitari és un plus. És un plus perquè nosaltres hem de garantir el 24/7, oi? I 365 dies a l'any, amb la qual cosa, ostres, és un repte plus, oi? Com ho fem per conciliar aquest equilibri entre vida professional i vida personal i mantenir-nos al peu del canó i poder aportar aquesta assistència. Per això, davant d'aquest repte, i quan se'ns acaben una mica els recursos, és quan sorgeixen
tota la creativitat i tota la innovació que estem veient avui aquí, no? I que us agraïm i us donem l'enhorabona per aquests projectes tant en clau d'atenció primària com en clau d'atenció hospitalària com en clau de pediatria dels Pirineus. Dir-vos que en aquest sentit no només us donem l'enhorabona, sinó que us diem que és el camí, que des del Departament de Salut i el CatSalut serem sensibles molt a aquestes iniciatives i continuarem treballant, no només per l'assistència que l'hem de poder aportar, sinó per l'assistència amb unes condicions de qualitat de vida dels professionals. Moltes gràcies a tots plegats. Bé, doncs moltes gràcies a tots els que heu vingut, moltes gràcies a tots els que heu sigut premiats. Espero que transmeteu les gràcies a tot l'equip, perquè això no és una feina d'una persona que representeu, sinó de tots els que hi han participat, i ara doncs ho celebrem amb una copeta de cava aquí fora.